Durant el mes d'agost, la mitjana d'ocupació va ser d'un 55%, amb el 85% de la planta hotelera oberta. Ara, el mes de setembre, es preveu que arribi al 40% d'ocupació, amb el 75% de les places hoteleres disponibles. Hotels de petites cadenes locals, o de cadenes locals, estan concentrant l'ocupació en uns establiments només. També, sobretot, predominant el tema d'apartaments turístics, no? L'hotel, degut a que té uns gastos molt més elevats, si no té un mínim d'ocupacions, doncs no arriben a poder ser, diguem, arribant als seus mínims de rentabilitat. La setmana passada, amb el començament dels col·legis, es va notar una baixada en les reserves, que ara sembla que han remuntat. El grup hoteler Paya Hotels té 700 places hoteleres a Formentera i, de moment, només ha tancat un dels 6 hotels del grup. Aquest hotel Five Flowers el van tancar aquest passat dia 8, el dimarts dia 8, van decidir tancar, hi havia una molt baixa ocupació i bé, hem seguit mantenguent altres hotels com l'Hotel Blanco, que està just al costat, i aquest d'aquí, bueno, la previsió que tenim de moment és mantenir-lo fins a com estava previst, entre meitat i finals d'octubre. Sembla que aquest estiu Formentera ha canviat el turisme italià pel nacional, així que molts hotels esperaran a tancar un cop passat el pont del Pilar.